Molt bona nit a tots. Comencem el ple ordinari. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació de l'acta de la sessió anterior. No, perdó, que este és el de la comissió informativa. Este és el de la comissió informativa. Primer punt de l'ordre del dia, perdó, aprovació de la denominació del carrer situat en el nucli urbà Alxups amb el carrer de Bèlgica. Sí, la propuesta de acuerdo. La Comisión Informativa propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, aprobar el expediente de denominación de vías públicas anteriormente mencionado, procediéndose a la denominación y rotulación de las siguientes calles, de conformidad con el plan obrante en el expediente correspondiente. Carrer Bèlgica. Delimitación inicio, calle Vía del Cerrao, final, calle Náquera. Tercero, notificar el presente acuerdo a los interesados. ¿Alguna cosa que comentar? Esquerra Unida, Cupo, Compromís, Partit Socialista. Sí, bueno, jo, com van dir, però en fi, per a que conste, mostrar la nostra satisfacció perquè per fi en els expedients de carrers aparega l'informe de l'Oficina d'Ús i Promoció del Valencià, informant, valga la redundància, que el nom del carrer està en valencià i d'esta manera complim el reglament d'ús i promoció del valencià que tenim. Molt bé, doncs no hi ha més intervencions, passem a la votació. Vots a favor del punt? Unanimitat. Segon punt de l'ordre del dia, aprovació de la denominació del carrer situat en el nucli urbà Pla d'Alxups, en el nom del carrer Mare de Déu de Lourdes. Alguna cosa que comentar per part d'algun grup? Esquerra Unida, no? Cupo, Compromís. Partit Socialista. Sí, simplement també afegir en este punt, que val per qualsevol altre punt de carrers, tal volta un suggeriment de cara a que tenim molts carrers de nomenclatura religiosa de la religió catòlica, que si més bé és la majoritària al nostre país, però nosaltres som una administració confessional i per tant hem de tindre en compte també altres confessions, altres possibilitats. I tal volta estaria bé preparar un catàleg per part de l'Ajuntament de noms de carrers, de temes diversos, evidentment, i en el que també se li donarà prioritat al tema dels topònims, que moltes vegades s'han parlat, de que no se perguen, de recuperar-los inclusive, de manera que quan s'hagi de nomenar un carrer no estar simplement esperant a que algun usuari o algun veí d'aquest carrer faci les tres propostes, sinó oferir-li a aquest mateix veí un catàleg de diversos noms per a que ells mateixos puguen triar tres d'aquest catàleg. Ara mateix, segons ens comentàreu, esteu fent una revisió de carrers sense nom, llavors tal volta, en vez d'esperar-se a que vinguin a donar-nos tres noms, podem donar aquests suggeriments o aquestes propostes des de l'Ajuntament. De totes maneres, ja te diguem alguna en la comissió, estem fent lo de la Vila Oest, quan s'ha fet la Vila Oest, que n'hi haurà 7 o 8 o 10 carrers, volem posar ja aquests noms que tenim preparats perquè estiguin tots junts, perquè ara n'hi ha 2 en un lloc, 3 en un altre, per unificar i seguir el que venia en la Vila Est, que això s'ho va dir a la comissió. La idea és això, ho tenim en compte i volem posar-los ahí, després si en quedarà algú ja farim l'altre, quan ho aprovarem. Sí, jo volia comentar el que comentàvem en la comissió informativa, que no podem tindre un catàleg aixina perquè els carrers que estem donant els noms no estan tots junts, entonces el que estem buscant és el topònim en cada zona i adequar-se el més que se puga a lo que hi ha en aquesta zona. Si foren, com ha dit Federico, una organització nova sí que pots ficar tot un nucli sencer que siguin topònims o el que siga, però ara estem parlant de carrers en diferents punts del terme i no podem agarrar un catàleg per aquesta zona. Quan hi ha una zona que hi ha diversos carrers, així no se fa, se busca tot que tingui semblança a uns en altres. No me referís a un catàleg per una zona en concret, sinó en general que valga per tot el terme. És simplement un llistat de propostes i possibilitats, però bueno. Passem a la votació. Vots a favor del punt? En contra? Abstencions? A favor... abstenció d'Esquerra Unida i del resto de... En contra, perdó, en contra